Doncs molt bon vespre i benvinguts a aquesta Barcelona Eurovision Party 2024 des del Sant Jordi Club I que recordeu que tots aquests Heroes of Our Times que estem sentint de fons només la podeu seguir en directe I en exclusiva a través de BTV. Jo sóc Roger Torres I avui tinc un convidat, una convidada de luxe al meu costat. Hola, bon vespre a tothom, bon vespre a BTV. Hola, com estem? Superbé I superemocionats I emocionades. Home, emocionats I una mica nerviós ja, perquè tenim aquí ja la festa muntada heavy, heavy, aquí al Sant Jordi. I escolta, ja a punt de començar, uns nervis aquí. I la gent a casa potser no sap que ara estàs aquí, però que d'aquí una estoneta, estimada... D'aquí un moment faré bluf, em desapareixeré I apareixeré a l'escenari, perquè és el que em toca presentar aquesta festa. I em deixaràs a mi sol. Estem fent una exclusiva, el modelet és exclusiva, és el modelet de presentar, Exclusiva per BTV, És fort, però és que encara és més fort que som a la Green Room. A la Green Room, al rovell de l'ou. Clar, perquè això és com a Eurovisió de veritat. Aquí tenim la Green Room, on els cantants que ja han cantat, els que encara no han cantat, estan per aquí fent unes cervesetes, xerrant... I si podem, els agafarem. Si podem, I tant, I tant. Mira, l'Sketchup. Hola! Ai, que passen l'Sketchup. Hola! M'hi has vist? Escolta, Àlex... Aquestes coses que passen aquí a Eurovisió. Mira, l'Sketchup. Tu que estaràs presentant aquest acte, no només estàs aquí amb nosaltres a BTV, has assajat la Serehe. No, no he assajat la CDG. Jo soc molt poc fan de les coreografies col·lectives. A mi em fan com... Quan tota discoteca es posa a ballar una coreografia col·lectiva, jo he de dir que em bloquejo una mica. Jo faig com... I em quedo bloquejat. No sé per què, però em temo que avui hi haurà coreografia col·lectiva... Avui hi haurà coreografia col·lectiva, sí, sí. Per dar I per recibir. Entre altres coses, entre altres coses. Abans de seguir parlant, Àlex, deixa'm... Let me welcome everyone who's watching us from abroad, because we know there's a lot of people watching us from other countries, other cities. De fet... Fa una estoneta, l'Àlex Martín... Has de dir allò de Good Evening Europe, Good Evening Europe, Good Morning Australia, és important. Barcelona Calling. Barcelona Calling. Però escolta, tu fa una estoneta estaves dalt de l'escenari I has preguntat fins I tot destinacions, o sigui, orígens de les persones. I he preguntat si hi havia gent d'Austràlia I hi ha hagut diversa gent que ha contestat, no sé si eren d'Austràlia o anaven una mica piripi. Però sí, sí, hi ha gent que ve de tot arreu del món, aquí a Barcelona, per aquesta Barcelona Eurovision Party. Àlex. Digues. M'estan caient els brilli-brillis. És gravíssim això. O sigui, això és el pitjor que em podia passar ara mateix. És que és molt complicada la vida travesti, és molt complicada. I no ha començat ni l'Eurovision Party encara oficialment. I molt poc, has de fer servir superglue, llavors no cau. Ai, Déu meu. Escolta'm, què podrem veure aquesta nit? Perquè tu tens informació privilegiada. Jo tinc informació privilegiada. A veure, al final aquesta és una pre-party, llavors aquí tindrem 15 de les 37 propostes que es presenten a Malmo, el mes que ve a Eurovisió. 15 de les delegacions, però a part tenim llegendes d'Eurovisió, com sempre. Tenim les delegacions que venen a presentar la seva proposta, però també tenim llegendes d'Eurovisió molt fortes. Tenim dos representants que compleixen 40 anys, no? És que, com diuen en castellà, no és moco de pavo. No és moco de pavo. 40 anys d'Eurovisió. 40 anys que van anar a Eurovisió. Tenim la Nina, evidentment. Això sí que és fort, això sí que és fort. Uau. I tenim que tenim, tenim Cenit, tenim l'Sketchup, o sigui, serà una nit d'Eurovisió heavy, heavy, I per suposat Nebulosa també vindran, evidentment. Home, que serà una mica, podríem dir, com el colofó final d'aquesta superfesta. Sí, com és tradicional, és que penseu que això de les pre-parties té com tot unes... com es diu això, uns protocols, uns procediments, llavors és tradicional que l'anfitrió tanqui la festa I així serà aquí també. Tenim Nebulosa, però jo et vull preguntar, tens algun prefe? Algun prefe? A veure, estem molt d'hora, a la temporada d'Eurovisió. A mi m'agrada molt, zorra, m'agrada molt. Jo ho he de dir que a mi m'agrada molt. Ets una mica zorra, tu, ets una mica zorra. Jo soc superzorra, superzorra. Digues, sí, tata. Fem el que podem. De fet, soc zorra per sobre de les meves possibilitats. I, de fet, hi ha països amb propostes molt xules aquest any, com, per exemple, Suïssa, té una proposta molt potent aquest any, un noi molt carismàtic. És molt important a Eurovisió, el carisma de l'artista. Suïssa, República Txeca, també de les preferides a totes les apostes. Ai, però t'estàs deixant la millor, la noia. Aquesta és Itàlia. La noia, és brutal. També és de les preferides aquest any. Bé, a Itàlia no els he anat... Sempre han anat com molt correctes, a veure aquest any, que per primer cop no porten un senyor, doncs a veure què... Ja era hora, ja era hora, escolta, molt bé. Però bé, estem així. Doncs escolta'm, jo necessito ara l'Edu, que és el realitzador d'aquest superprograma especial, que ens punxi la nostra càmera, perquè necessitem ensenyar els modelitos. Això sí, l'exclusiva. Segon, a veure si ens poden punxar... És superespoiler, perquè ningú sap que els vestits, els cromatismes, totes aquestes coses, encara no sap, mira que es ve ara. Epa! Si us plau, Àlex Martín, mitja volta. Escolta, Déu-n'hi-do. I tu ensenya també el pijama aquest que portes. Mira, un kimono
que li he de donar les gràcies a la Judit, i a més, un maquillatge que m'ha fet l'Alan a correcuita i de forma improvisada, però que és home, un punt crac. Home, per fer-ho correcuita no està malament, eh? Escolta. Es porta així, pim, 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 pim. M'he muntat una mica, però bé. Home, és que aquí a Eurovisió, i a més això, és un lloc també per ser lliures, per expressar-se, perquè aquí tothom és convidat, és un ambient super, super inclusiu, super xulo, super amable. Hi ha la meva mare allà, hola mama. Hola, mama. Hi ha la meva mare allà, que és festa. Vinga, saluda. Mama. Saluda, hola. I aquí estem. Otra vez las ketchup. És que a Raúl mira les ketchup. Ai, és que les volem, les volem. Escolta, les entrevistem. A veure si volen. Va, vés tu, vés tu, vés tu, vés tu. Nenes, ven. Aviam, ketchup. Cari, ven. Hola, nenes. Amores. ¿Qué tal? Oli, es que... Mira, estamos en directo en la BTV. Disaludad. Hola. ¿Qué tal? ¿Cómo estamos? Muy bien, querida. Te estaba mirando que el moño te ha quedado perfecto. ¿Has visto? Es que veo que no para, ¿eh? No, intentamos. La verdad es que te veo y muy divina. Porque la última vez que nos vimos, las llevé por Benidorm en coche, desde la discoteca y en full drag, falló el conductor y las tuve que llevar yo en coche al seu hotel. Y va a ser una situación una mica surrealista, ¿verdad? Pero fue muy divertido. ¿Estáis preparadas? Preparadísimas. ¿Contentas? ¿Ya os habéis tomado el Bloody Mary o no? Ahora después. Yo creo que son más de tequila, en realidad, o de whisky, ¿no? No, no, no. Bloody Mary a muerte, tequila, por favor. Hoy Bloody. Desde luego, sí, vaya. Home, home. Pues hacemos un saludito, ¿no? Y nosotros marxem ya, que me toca anar. Adéu, adéu, ara. Gràcies, noies. Pues, mare meva, escolta, comencem la nit així, comencem la nit així. Pues, imagina tot el que ens espera. Has visto? Jo, reportera de calle, a mi que em donin, jo com a Ida Nízar, que em donin un mòbil, una càmera d'estas. Vols venir als informatius de BTV? Els informatius de tot arreu. Els informatius de dia, de noche, el que sigui. Escolta, si són els del matí, no vindré pintat, eh? Això està clar, jo sempre ho dic jo. Pues pots fer-ho. Home, va. Així no vem una mica. Abans de les 11 del matí, no, que anem cap avall, nosaltres. Mira quines pistasses que tenim. Mira, saluda, homosexuals. Hola, homosexuals i no homosexuals, i bisexuals i desviades. Hola a tothom. Hola. No ens senten. Home, està això de gom a gom, eh? Escolta, jo escolta. T'he de confessar que he vingut fa molta estona, sí? I he preguntat a la gent que estava esperant a la porta i hi havia gent que deia que portava 3, 4... És que hi havia gent com a les 9 o les 10 del matí, hi havia gent esperant ja, però, que és com... Escolta, és com tranquils, que hi ha espai per tothom, vale que vulguin ser primera fila i que nosaltres ens colarem i que tu estaràs allà. Però és veritat, pensa que això, pels eurofans, aquestes pre-parties són una mena com d'anar a l'església, una comunió molt forta, perquè... Però el millor és que hi ha eurofans i gent que m'ha confessat que no és eurofan, que passava per aquí, que diu, bueno, anem a acompanyar l'àmbit. Però això també és el guai de la Barcelona Eurovision Party, que per la programació que té, que és molt ampla, que com que abraça la ciutat de Barcelona, hi ha gent que de cop i volta doncs, no es considera eurofan, que eurofan és molt commitment, eh? Has de ser molt conegut per ser... Has de saber molt d'Eurovisió per ser eurofan. A BTV n'hi ha uns quants, i tela. Igualment diu, mira, va, és la meva tarda, no aniré a Eurovisió, no m'aniré mal a Eurovisió, però mira, aquí al Sant Jordi a fer una receta, sí. Que costa uns quants calarons. Home, i a més, clar, jo sempre ho dic, que jo cada any penso, aviam, diem, aquest any Suïssa preferits, imagina't que ens haguem d'anar a Suïssa. Que guanyi Grècia, que guanyi Malta, Xipre. I prenem el sol, prenem el sol. I si guanya Nebulosa, si guanya Nebulosa aquest any. Seria fort, si guanya Nebulosa. Home, seria divertidíssim. Jo estaria encantada de la vida. Home, si no hauríem d'anar, podríem anar en alça a Eurovisió, seria un punt, En la Renfe. En la Renfe segur que no arribaríem enlloc, a la Renfe no arribaríem ni patràs. Però sí. A veure aquest any, veurem. De moment ens toca anar-nos a Malmo i a Copenhagen, que hi ha un pont, i llavors hi ha esdeveniments tant a Malmo com a Copenhagen. Serà una festa grossa, grossa. Quedem una mica a l'expectativa de veure què passarà. Ai, per què? Què ai, ai, que ja comença això. Que comença, llavors jo me n'he d'anar a presentar, Ai, Àlex, que has de marxar. Ciao, jo me'n vaig. Sí, me voy. Vinga, va, te'n vas. Em quedo amb el teu micro. Ara em quedo jo amb dos micròfons. Què farem amb això? Que algú me l'aguanti. Doncs deixem que l'Àlex Martín se'n vagi cap allà a l'escenari amb altres presentadors i presentadores de luxe. Abans ho comentava ell, estarà la Nina, però també, escolta'm, Giuseppe Di Vela, un dels ballarins més eurovisius que podríem destacar. I buah, ja se m'està posant la pell de gallina. Si us plau, punxeu-me la càmera. Necessito ensenyar aquesta pell de gallina que se m'està començant a posar. És que, quins nervis, i és que l'escenari ja està totes les fosques a punt de començar aquesta Barcelona Eurovision Party 2024, tercera edició d'aquest certamen que es fa a moltes altres ciutats. Hi ha altres ciutats que ens porten una mica d'avantatge, per tant, vinga, va, agafem embranzida aquesta tercera edició que els organitzadors volien que fos una mica, dir-ho, la de la consolidació. I el que comentava l'Àlex, això està a puntíssim de començar. Crec que de fons sentiu un dels tamacles més espectaculars dels anys recents d'aquest festival d'Eurovisió. Així que res, els llums apagats, l'escenari ja pràcticament tot a tope.
I bueno, Europe is calling. Això significa que aquesta Eurovision Party de Barcelona d'aquest 2024 és a puntet de començar. Gràcies, gràcies, thank you, merci, i gràcies i tota la resta d'idiomes per seguir-ho per BTV en directe i en exclusiva. I escolteu, recordeu que un cop comenci aquesta Eurovision Party, que segur que la tindreu punxada a la televisió o a l'ordinador, agafeu el mòbil també, perquè des de les xarxes socials, sobretot des de l'Instagram de BTV, @btvcat, estarem fent un seguiment força especial i us estarem ensenyant totes aquelles cosetes que potser des de la realització que veieu per la tele no veieu. Per exemple, ens intentarem colar al backstage, intentarem agafar els artistes per poder-los veure abans i després d'aquestes actuacions. Intentarem, jo què sé, tot el que se'ns ocorri. Connecteu amb el nostre Instagram, @btv.cat, perquè sabeu que allà podreu veure totes aquestes coses. I atenció, perquè això sí que ja és a puntíssim de començar. Maar Zweden is praktisch onbereikbaar geworden. Drama queen tonight. All my time.
welcome to the stage of Barcelona Eurovision Party 2024 our host, Nina, Alex Martín, and Giuseppe Di Bella. Este año España participó con Peyret, el rey de la rumba catalana y que estaba muy ligado a esta ciudad también. Y ese año también participó, quédate tiesa, Olivia Newton-John. Pues ya lo sabías eso, ¿eh, Nina? Sí. Yo lo sabía, yo lo sé todo de Eurovisió, soy una enciclopedia. A més, el festival de 1974 se va celebrar a Brighton, una ciudad costera que no es la capital del seu país y que, per tant, té moltes similituds amb una altra ciutat que de ben segur hi anireu molt aviat alguns de vosaltres. Sabeu quina vull dir? Sitges. No, Alex, Sitges no. Seguro que Nina se refiere a Malmo, que es la ciudad anfitriona de este año. Efectivamente, Josep, yo tengo un pasado en Malmo que ahora no os voy a contar. Sí, me refería a Malmo, que es la ciudad sueca donde el próximo mes de mayo se va a celebrar el festival de este año. Y en esta tercera edición de la Barcelona Eurovision Party vamos a poder disfrutar nada más y nada menos que de 15 delegaciones de las 37 que estarán presentes en Malmo. Yes, so tonight we'll be able to watch 15 out of the 37 delegations that are going to perform in Malmo. So a big round of applause. And among these 15 countries, we have a few that are visiting us for the first time, specifically Estonia, Poland, Serbia, France, and the last one, sorry, but it's, you know, I'm quite friendly with that, Italy! First time, yes. Welcome, everybody! Y por supuesto que entre las delegaciones que nos han acompañado en las ediciones anteriores, tampoco puede faltar este año la representante española Nebulosa. Aunque para verlos actuar tendremos que esperar aún un poquito. I ja sabeu com funciona això. No només veurem delegacions d'aquest any. Aquí tenim llegendes d'Eurovisió. Aquesta nit amb nosaltres, de fet, aquí en tinc dues. O una i mitja, depèn de si compta això de cantar, saps? Així ho tenim. Bueno, pero hablando de cantar, tú, Alex, ¿qué? Porque creo que llevas un par de años intentándolo con el Benidorm Fest, ¿no? Anem intentant, hasta que cuele. Vamos intentando. Bé, arribat a aquest punt, volem donar les gràcies als nostres patrocinadors que ens han donat suport en tot moment i sense els quals aquest esdeveniment segurament no seria possible. Els nostres patrocinadors d'aquesta nit són l'Ajuntament de Barcelona, Barcelona Turisme, Royal Caribbean, que els teniu allà al fons, sortejant 60 premis d'una nit, d'un dia a un vaixell xulíssim, Junior Brownie, Quadis, Malià i BTV, que com ja hem dit, està retransmetent el show en streaming i en directe per la televisió. Així que hola a tothom des de casa. No sé on està mi càmera.
Volem que disfruteu, que us ho passeu molt, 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 molt bé, però sobretot també que ho comenteu a les xarxes socials, ok? Seguiu-nos a BCN Eurovision i etiqueteu-nos amb el hashtag BCN Eurovision. Follow us, Europe, Australia, everybody, ok? Saben los hashtags? Mira, hashtags, aquí. Easy peasy. And in this edition, we will also have our particular green room, which is located up here, and is where our participating artists will go after their performance. And from there is where Alex and Giuseppe will tell us things later. But let's not anticipate events. Bueno, ta-tan, ta-tan, asfalt silenci. Va siendo hora de empezar el show. Así que, de la primera victoria de Suecia en el año 74, de la que hablábamos hace un momento, nos vamos a ir a la segunda, 10 años más tarde. Efectivamente, porque en ese primer bloque de actuaciones vamos a contar no con una, sino con dos leyendas que actuaron en 1984. Año que, por cierto, yo siempre tengo que tirar para casa, participó Italia con Franco Battiato con la canción Alice, quedando en quinto lugar. L'edició aquell any es va celebrar el 5 de maig a Luxemburg, país que torna a Eurovisió després de 31 anys. El triomf salvant-ho Suècia amb tres germans anomenats Harrys, que tindrem aquí mateix d'aquí molt poqueta estona. The 1984 edition was held in Luxembourg, a country that, as you know, returns to compete in the festival 31 years after its last participation. The victory went to Sweden with a group of three brothers called Harrys, and who very soon we will have the pleasure of seeing perform live again. Yes. Aplauso. Por el inglés, ¿no? Pero antes, Alex, yo tengo una duda existencial. Dime, a veure. ¿Tú te pintas los ojos de azul? A mí me pinto los ojos de azul, de negro, de lila, de todo el que calgui, de todo el arc de Sant Martí, pero ¿por qué lo dices? No lo dice Giuseppe, es que es lo que dice la canción de nuestra otra leyenda de 1984. Ella es Amaia Saizar. Y con el grupo Bravo fue la representante española de esa edición, quedando en tercer lugar, posición que no ha sido igualada hasta 2022 con nuestra queridísima Chanel. Así que creo que no hay nada más que decir, señorías. Estoy completamente de acuerdo, así que sin más preámbulos, que comience el espectáculo. Ladies and gentlemen, recibamos con un caluroso aplauso a Amaia Saizar. The show starts now!
gracias. Gracias, Eurovision Party Barcelona, gracias. Gracias, Eurofans. Os llevo en el corazón a todos. Gracias. Smoke 40 years ago. Really? Wow. Yes, I need to breathe for about 40 minutes. Okay, thank you so much for all coming here tonight for the big party. We appreciate
that we could come down and spend a little time with you and share a little music. Oh, it's going to be a really, really good night. And we are going to sing one more song. In 1984, we won the Eurovision Song Contest. In 1985, is there anyone from Poland here? Poland. Any Polish people? Thank you. Yes, yes. In the 80s, the Eastern countries were not allowed to participate in Eurovision. So they had their own festival, which is called Sopot Festival. And in 1985, we were there and we won with this song. Let's go. Let's go. About the siesta. Oh, yeah, yeah. Oh, let the good times roll. We'll be having some fun. Thank you.
Ramonda, let's go. Thank you.
much. Thank you. Have a great evening. Me, ljubi me.
išvistar gyvas? Ar tave pažįsti mane? Saulė nepakyla, pasakyk, kad liksi šalia. Luktel, luktel, dar vieną minutę. Luktel, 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 dar vieną minutę. Luktel. Naktis viena, naktis kita, kaip visada. Aš vėl iš naujo rytoj, rytoj, rytoj. Pažadu mylėt tave rytoj. Let's go! Ar aš vis dar gyvas? Ar tave pažįsti mane? Saulė nepakyla. Pasakyk, kad liksi šalia. Luktel, luktel, dar viena. Nebenoriu šok, stoviu metyloje, grojančio radio, nebenoriu šok, bet man reikia šok. Sing it in Spanish. Espera, espera, solo un minuto, espera. Now you. Espera, espera, solo un minuto, espera. Woo! Wow, amazing, thank you so much. Have a nice night.
Barcelona, can I take a picture with you? Okay, can I ask you to put your flashlights on? So I want to see you nice and bright. Put your lights up and put myself! Thank you, and but myself! On a pedestal! Thank you very much! Thank you.
things to broken pieces, now I'm leaving. But you made it loud and clear, I'm not enough. Try to fool me more than once to keep me dreaming, cause you knew the truth would tear us apart. If you pull me down, then I'll come around and rise up to come show you who I am. I feel fire inside, my heart's desire, I'm breaking free from hell. Thank you.
Muchísimas gracias, Barcelona. Os mando un grande beso. Un fort, fort, fort aplaudiment per Albina, una altra de les llegendes que tenim aquesta tarda, aquest vespre aquí a la Barcelona Eurovision Party. Què tal? Com ho esteu passant? Are you having fun? Estem aquí, que ens veiem? Mira, estem aquí, digueu hola, que estem aquí dalt. Saludeu-nos. Hola, hola. És que ens veuen per la pantalla. Això és com el balcó de les uves. Exacto, tal qual, igual. És el 31. Les uves. Sí, perfecte. Què tal, com estem, nana? Aquesta està sent espectacular, totes les actuacions. Esteu bé aquí a l'estadi, tranquil·lets? Heu de dir no. No. Heu begut ja tot el que veieu de veure? Això és que no. Això és que podeu veure més. Ens queden encara moltíssimes, moltíssimes, moltíssimes coses en aquesta Barcelona Eurovision Party. Estem aquí a la Green Room, que està pleníssima de gent, xulíssima. I ara connectarem... Anem a parlar. Vamos a ver, a hablar vale. aquí con la gente que tenemos aquí en la Green Room, que hi ha gent. Están aquí también tranquilitos, pasándoselo bien. Ya echan un ojo, mira a ver quién hay por ahí. I tornem, mira, donem la benvinguda també. Hello, hello, hello. Hola, ara sí, perfecte. Benvinguts també, estamos de vuelta. Hello everybody from the streaming. Hola a tothom de BTV, estem aquí a la Green Room. I mireu qui hi ha, tenim aquí. ¿Quién hay? Vamos a hablar con una de las protagonistas siempre de Eurovisión, del Benidorm Fest, una figura clave en nuestra historia eurovisiva reciente. María Izaguirre, un fuerte aplauso, por favor. María, ven, ven, ven. Ay, buenas, ¿qué tal? Buenas noches, Alex, cariño, ¿cómo estás? ¿Cómo estáis? ¿Qué tal? Muy bien. ¿Cómo está yendo aquí con Nebulosa la temporada? ¿Bien? Uy, hija, pues un escándalo. Estamos pidiendo el catering para Malmo, unos sandwichitos, unas medias lunas. Vamos a ver, esta señora no para de robarme el bolso. Pero, ¿cuál es la real? No, la real soy yo. ¿Segura? Mira, esto es muy fácil. Yo digo el claim, ya verás cómo no se lo sabe. El festival que quieres... Ah, pues ya está. Soy yo. Perfecto, pues a seguridad le vamos a hacer. Ya queda claro. Un fuerte claro. Aplauso para María. Bueno, pues mira, qué maravilla de visita que hemos tenido, ¿no? Pero mira, yo, mientras tanto, aquí en la Green Room he encontrado a alguien que voy a invitar aquí a venir con nosotros, que es alguien de mi tierra. Angelina Mango, nuestra representante. Ciao a tutti. Ciao Angelina, come va? Come va? Come ti trovi adesso che sei arrivata qua a Barcellona? Sono ipnotizzata. Sto guardando e sono felicissima di essere qua, sono onorata. Dice che sta ipnotizzata, anche credo che la intendeis, però che sta molto felice di stare qui. Bueno, Angelina, tutto il mondo, tutti si chiedono quando canterai in spagnolo e se hai voglia di cantare in spagnolo. Io non voglio fare grosse predizioni per il futuro, però amo fortemente la Spagna e non vedo l'ora di tornarci. Le ho preguntato se quiere e se va a cantare in spagnolo e dice che non quiere fare predizioni per il futuro, però che ama molto Spagna. Sí, así que... La amáis o no la amáis? Come esto? Bueno, te vamos a ver cantar en breve. Pero una otra pregunta que te quería hacer. Hace poco cantaste en Madrid, he cantado en Madrid un poco tiempo fa, y tutti cantavano la noia. ¿Cómo está esta sensación de ver toda la España cantando la tua canción? Es stato absurdo, es stato bellísimo, no veo la hora de rifarlo. Pues esta noche va a pasar lo mismo, le he dicho que hace una semana cantó y toda España estaba cantando su tema, pues vamos a ver qué pasa esta noche. Así que mil gracias, Angelina, gracias mil. Gracias a ti, gracias. Y muchísima suerte para el festival. Gracias, gracias. Gracias. Buenas serata. Bueno, aquí en esta Green Room tenemos a los artistas que ya han actuado y a los que aún tienen que actuar. Exacto. Hablando entre ellos, porque recordemos que las pre-parties no solo son para vosotros, sino también para ellos, es donde ellos pueden conocerse, todos los artistas pueden conoceros a vosotros, a los Eurofans, presentados las canciones, pero también entre ellos, amistades... Porque así cuando llegas ahí al festival ya conoces a las personas con las que vas a participar, es mucho más fácil entrar luego en el ambiente Eurovisivo. Y al final también es muy importante, ¿no?, la imagen que tenéis todos los fans de los artistas y cómo se desenvuelven en estas parties. Y me dicen, ¿ya? ¿Conectamos ya? ¿Ya toca? Sí, me dicen que ya está. Ya está. Que basta de esto y me va perfecto porque yo tengo una sed que me muere. Me voy a buscar una bebida. ¿Una porque bebida? Ya no puc més, son fan malos. Una bebida ahora, a ver, ¿cómo te puedo ayudar? ¿Qué necesitas? ¿Qué quieres? No sé, un Bloody Mary, por favor. Ah, bueno, yo ya sé. ¿Tú por dónde vas? Tú es que ya estás dando la entradilla para nuestras siguientes representantes que no se representaron en la edición de 2006. Así que, señoras y señores, con todos ustedes... ¡Las Ketchup!
Cúmplo de Mary, por favor. Adiós, os vamos a cantar el acerejé con todo el corazón. Arriba esos cuerpos, todo el mundo bailando. ¡Vámonos! Y desear mucha suerte a España en Eurovisión, por favor. ¡Todos con ellos! ¡Todos con la zorra, por favor! ¡Vamos allá! Mira lo que se avecina a la vuelta de la esquina. Viene Diego rumbeando con la luna en la pupila y en su traje agua marina van restos de contrabando. Y donde más nota un alma y se mete a darse caña, poseído por el ritmo ragatanga. Y el DJ que lo conoce toca el himno de las 12 para Diego, la canción más deseada. Y la baila, y la goza, y la canta. Deje, deje,
amour. Dis-moi à quoi tu penses. C'est tout ça un sens. Désolé si je te dérange. Mon amour, te souviens-tu de nous? Du premier rendez-vous, c'était beau, c'était fou. Je t'aime, je sais pas pourquoi. Je rejoue la scène, mais c'est toujours la même fin qui recommence. Tu n'entends pas ma peine. On en fait quoi? Est-ce que tu m'aimes ou pas? Mon amour, je ferai tout ce que je peux. Un océan dans le feu, l'impossible si tu le veux. Just to not a believer. Everybody just
to tell you all my sins I can't escape. Change, oh, it's like a bad disease that I can't shake. I don't want to lose me so cruelly. I'm drifting in and out of who I am, so help me understand. It's killing. Something so hollow. Muchas gracias. Yeah.
so, so much. You're so great that I decided to sing something more for you. Let's go! You know that part. Cold wonders by the night. Twilight keeps him up. Hope it preys on time. I'm the one you hunt. Do we look alike? Light, dim the light. I don't wanna see no colors, stay blind. As I in flames and sorrow, they resemble us, just us. Light, dim the light. Now my heart is beating louder than the fright. Oh,
Thank you, Europe. Athletic Bilbao, make noise. Barcelona, com esteu passant? No us sentim, com esteu passant? Ara! Doncs no marxeu perquè encara queden moltes més sorpreses, moltes més actuacions. Moltíssimes, moltíssimes coses, però escolta una cosa. Aquesta nit estem parlant molt de Suècia, no? Com Malmö, Waterloo, el 74, el 84, però hi han dates aquí que són més nostres, que per avui són, avui justament són molt importants i que podem parlar d'elles, com per exemple el 1989 i el 2003. Hombre, pues empecemos por esta fecha, por el 2003, porque todo el mundo ya sabe lo que pasó en el 89. Bueno, pero, sí, son muy jóvenes, no, son muy jóvenes. Años, pues, sí, ¿eh? Pero muy pocos saben que en 2003 tú también fuiste a Eurovisión, pero no a cantar, ¿no? Exacte, com a director de l'Acadèmia d'OT, en aquell moment, vas acompanyar la Bet a Riga. Què tal, com va anar això? Que la vau tenir aquí l'any passat, amb el seu Dime. Home, és molt més fàcil anar al darrere, és molt més còmode, eh? No és el mateix. Penseu que el que veieu aquí a l'escenari és molt fàcil i sembla que es faci com no res, però és molt difícil, hi ha molta feina al darrere. I per això sempre s'ha de posar en valor la feina dels artistes. Anar de segon, anar al darrere, anar d'assistent és molt més còmode, eh? Bueno, pero aquel año el festival, ¿dónde se celebró? En Lausanne. Ah, en Lausanne, exacto. Claro, es que yo, como soy pequeñito, era pequeñito en aquel entonces. ¿Tú eras pequeñito? Era pequeñito, era jovencito. Oh, ¿cuántos años tenía cuando yo canté Nacida para Amar? Pues pocos, tengo 37, pues tenía dos o tres. ¡Tres años! Jo no havia nascut, eh? Jo t'ho dic ara. Sí, claro. ¡Yo no había nascut! ¡Ah! Bueno, pero Nina, entonces, aquel día, claro, había ganado una jovencísima Celine Dion. Celine Dion. Y tú coincidiste con ella. ¿Cómo fue esta experiencia? Coincidí con Celine Dion y fue de las cosas más maravillosas. Cantamos juntas después del festival en una jam session. Y ya que me preguntas por Celine Dion, estoy segura que tots els que esteu aquí avui podem enviar-li tota la nostra força i tota la nostra energia para que muy pronto podamos volver a escuchar la voz de Celine Dion. I tant. Sí. Però a veure, com definiries tu, Nina, l'experiència d'ir a Eurovisió? La recomiendes o no la recomiendes? Claro que la recomiendo. Yo creo que todas las personas tendrían que experimentar esto, ponerse enfrente de miles de personas, o bueno, de millones detrás de la cámara, porque no hay nada que se pueda comparar con subir a un escenario y comunicar con un público. Nada en la vida, es comparable a eso. Es verdad, es verdad. Pues el festival este año lo ganó Yugoslavia y tú quedaste en una maravillosa sexta posición con tu tema Nacida para Amar. Y claro, te voy a hacer una pequeña encerroncita, si me permites. A ver, ya sabemos que tú has venido aquí a presentar, pero creo que todo el mundo querría escuchar un poquito de Nacida para Amar. ¿Sí o no? ¿Sí o no? Pero yo creo que aquí voy a pedir la ayuda casi al final, os voy a pedir ayuda para que me hagáis un cojín de coros, ¿eh? Bueno, a ver. Por supuesto, por supuesto. Como sois muy jóvenes todos, a lo mejor muchos no os acordáis, pero Nacida para Amar más o menos hacía así. Nacida para amar, quisiera unirme a tu camino y caminar por tu destino, besar tus huellas, amar tu signo. Nacida. Nina, eh? Gràcies per este regalo. Però a veure, jo crec que hem de continuar perquè aquí ens posem les tres, podríem estar tota la nit aquí d'historietes, historietes, historietes, ok? Let's continue with the show. Now, next up, we have here a Eurovision legend. She's really, really loved here in Barcelona and I know for a fact that she loves Barcelona too. Please. Con todos vosotros. Es italiana y con todos ustedes. ¡Celine! ¡Celine!
feel your love all over my body. You make me feel like I'm spinning from the window to me. Hello, Barcelona! Put on a show, cuckoo completely. Some people think I'm always freaky, freaky, freaky. They say we crave, I must be freaking. But you and I, we like it freaky, freaky, freaky. Dreams of rooftops and kissing the dark. Song. I don't know if somebody remembered this. It calls Stand By. Let's go. Let me see your phone. Let me see the light of your phone. Fatemi vedere. Yes. Muy bien. Oh, yes. The sea. Waves of serenity, waves of curiosity. Bellissimo. If I step through them all around me, just die. Tonight, can we pretend there's no more time? Let's lock our doors and leave this endless war outside. Listen, but if you don't mind, I will be here. Bellissimo.
favorite Eurovision songs ever. I think you know the song. Yo creo que la próxima canción la conociste, la conociste, whatever, you understand. Let's go. Listen. Turn my fire now, you!
Estic aquí dalt, em podeu... Hola, hola! Saludeu-me, estic a dalt de tot a la Green Room. Hola! Què tal? Com esteu passant? Bé? Are you having fun, yes or no? Okay, so... Aquí l'ambient aquí, a la Green Room, madre d'amor hermosa, està posant la cosa calenta, calenta, això serà... una hot room en qualsevol moment, ja veureu, ja veureu. Després, recordem que després ens anem tots de festa aquí al costadet, a la terrassa. Podem anar caminant, pim-pam, pim-pum-pum-pum-pum, fins a completar l'aforament. Amb l'entrada d'aquí podeu anar a la terrassa. A tots els hits d'Eurovisió i tota aquesta gent d'aquí de la Green Room. Tota la gent que ens està veient des de casa, a la tele, and hello everybody who's watching from the webpage, BTV, the webpage, the streaming. So, este año, aquest any, este año es muy especial también por una cosita aquí en España. Y es que nos toca el Euro Junior! I mireu qui tinc jo aquí. Mira qui tinc jo aquí. Venga usted conmigo. Senyors i senyors, l'excel·lentíssima alcalde... Amb jo em dic... Hem passat per aquí i hem dit, aviam, Euro Junior, any d'Euro Junior. Ja esteu aquí negociant? Com diuen, normalment estamos en ello. I pinta Euro. Pinta, ja veurem. Això són potents declaracions de Masta, això, tots els blocs d'Eurovisió d'Espanya. No podré donar un titular. Bueno, entre aquí, però estem lluitant per ello, no? Potser no podem descartar Euro Junior Barcelona 2024. Ho estem plantejant, ho estem treballant i estem posant moltes Home, ganes. I... Perquè la Barcelona Eurovision Party demostra que aquí a Barcelona hi ha esperit d'Eurovisió, no? Home, aquí estic, no? Aquí està el senyor alcalde, home, clar que sí. Un fort aplaudiment i moltíssimes gràcies. Però espera, no, que aquí ja també hi ha gent que no se pierde ni una. Escolta... ¿Quién no se pierde ni una? Senyors i senyors, Àngel Llàcer. Hola, bon dia. Bona tarda. Bona tarda, bona nit, bon vespre. Què tal? Ell tampoc se'n perd ni una. Aquí cada any, no? Aquí cada any. Jo estic per fer-li un petó a l'alcalde. Ok. A veure, voleu que li faci un petó a l'alcalde? Voleu fer a l'streaming mundial de Barcelona Eurovision Party? No, serà un petó cas. Fraternal. Eurovisió, terra de fantasia, un fort aplaudiment per l'excel·lentíssim senyor alcalde Jaume Collboni i l'Àngel Llàcer. I aquí segueix tota la festa. Ja queda molt poquet, ens queda un últim bloc i ens en podem anar tots de festa. Què tal? How are you? Where are you from? De Moscou. Moscou? Are you having fun? Absolutamente, soy muy fan de Eurovisión. Perfecto. ¿De dónde dijera? ¿De dónde eres? ¿De where are you from? De Moscú. Ah, de Moscú, ok. Y luego habla italiano, no sé, yo me lío, la gente me lío. Ya lo he entendido. Moscú, Rusia. Home, fins aquí arribo jo de geografia, però bueno. I ja em diuen Pol Pinganillo, tinc molts pinganillos, avui aquí em donarà un ictus, me flotarà el cervell. I veuràs, com diuen Pol Pinganillo, que podem ja continuar amb la Barcelona Eurovision Party. Ara, per començar, unes quantes més de les delegacions que veurem al maig a Malmö.
I després, una última llegenda d'aquestes que tenim per vosaltres, i evidentment, Nebulosa. Som-hi, doncs, que segueixi la Barcelona Eurovision Party. Un fort aplaudiment! A pesar de que vayamos representando a San Marino, esta es nuestra casa. Así que es un placer de verdad estar disfrutando de esta pre-party con todos vosotros, chicos. Solo queremos que viváis una de las noches más mágicas de vuestra vida. De verdad, muchísimas gracias a Barcelona y a todos los Eurofans.
que nos habéis abierto las puertas del corazoncito. Os queremos un montón, de verdad. Y este viaje que vamos a hacer, que para nosotros es un puto sueño, vosotros vividlo como si lo estuvierais viviendo vosotros aquí. Porque esta canción que acaba de sonar era para todos vosotros, compuesta especialmente para vosotros. Y ahora vamos, para finalizar, con una que creo que ya os sabéis. ¡Vamos, ok, Barcelona! ¡Ok! ¡Let's go! Quanti disegni ho fatto
Mi manco qui li guardo, nessuno prende vita. Questa pagina è pigra, vado di fretta. E mi hanno detto che la vita è preziosa. Io le indosso a testa alta sul collo. La mia collana non ha perle di saggezza. A me hanno dato le perline colorate per le bimbe incasinate con i traumi. Passo andare piano piano con l'età. Eppure sto una Pasqua, guarda zero drammi. Quasi quasi cambio di nuovo città. E stare fermo a me mi viene, a me mi viene. Giorni usati, vivo senza soffrire, non c'è croce più grande, non ci resta che ridere in queste notti bruciate. Una corona di spine sarà il dress code per la mia festa. Ah, è la cumbia della vede il male, viene voglia di scappare, cominciano a parlare. E vorrei dirgli che sto bene, ma poi mi guardano male. Allora dico che è difficile campare. Business, parli di business, intanto chiudo gli occhi per firmare i contratti. Princess, ti chiamo princess, allora adesso smettila di lavare i piatti. Muoio senza morire, in questi giorni usati, vivo senza soffrire. Non c'è croce più grande, non ci resta che ridere in queste notti bruciate. Like everywhere.
Barcelona. Hello.
is darker than I can understand. When nothing turns out the way I planned. When the sky turns gray and there's no wind inside. Barcelona, tusen takk. Thank you so much. Do you want one more? Yeah! Are you sure? Yeah! Amazing. I'm gonna play a song called Rise. It's about when you've been in the dark for a very long time. Hit me without a warning. I fell out in the blink of an eye. All the bridges were burning. Didn't know how to get back over to the bright side. Yeah, I got lost in the mighty darkness. And it feels like ages. But now I can see a sun but rise. Waking up a spark inside. Suddenly it seems so easy. To lie, became a lover too.
Special to me. So let's sing this together. Need to apologize, 'cause there's nothing to regret. Well, this is not what I wanted. Guess all the good things come to an end. So baby, bye bye. Wish you the best. Most of all, I wish that I could love you less. Well, maybe you're right, I'll find someone else. You say it isn't me, but when did that ever help? Hold me closer, although we leave for the sunrise. Might be bleeding, but don't you mind, I'll be fine. Oh, it kills me, I found the right. Till the sunrise, hold tight, hold tight. Maybe it happened too fast. I don't know. I guess that I understand. You say that you never felt this way for anyone, and that's why it scares you to death. So baby, bye bye. Though it's for the best, so I can see how that would be. Okay, hold me closer, although we leave before the sunrise. I'll be bleeding, but don't you mind, be fine. Oh, it kills me, I found the right one after all the time. Until the sunrise clears all the time. I know I have to let go, but just give me the sing this together. 'Cause tomorrow will hurt, hurt really bad. 'Cause I'm about to lose the best I ever had. Hold me closer, although for the sun, I'll be bleeding, but don't you mind, I'll be fine. Oh, it kills me, I found the right one after all the time. But until the sun, just the wrong time. Oh, it was just the wrong time. Song. I would have loved to be here the whole night, but next one is up.
I love you guys. Thank you. Un fortíssim aplaudiment! Un fortíssim aplaudiment per Cornelia Jacob, Barcelona! Bueno, esta noche repleta de guiños suecos está llegando a su fin. Però suposo que voleu alguna cosa més. Hombre, hay más. Diría que nos queda lo mejor, ¿no? ¿Sí o no? Efectivament, si habéis hecho las cuentas, ya solo nos queda una actuación esta noche. Así que, por favor, sin más preámbulos, recibamos con un fortísimo aplauso a nuestros representantes en mando, Nebulosa. Todo el mundo preparado para escucharos, pero bueno, antes que cantéis, una cosa. ¿Cómo estáis viviendo esto de que yo el otro día estaba en Ámsterdam y de repente entré en un restaurante y sonaba Zorra? ¿Cómo estáis viviendo esto de que la canción está traspasando fronteras y se empieza a escuchar en toda Europa? Pues imagínate, porque lo que has dicho, ha traspasado fronteras y la gente, estamos recibiendo un montón de cariño. Y nosotras estamos súper emocionadas porque sois maravillosas, maravillosas. ¡Bien! Bueno, preparaos para Malmo entonces, ¿no? Claro. Dadlo todo, pues. Preparaos para Malmo y ha llegado el momento de escuchar Nebulosa y de cantar, ¿qué? Y no tenéis excusa, que tenéis la letra, Nebulosa. Así que vamos a ello. Reconstruida por dentro, y esa torre que tanto temías se fue empoderando y ahora es una torre.
Que volem compartir en exclusiva amb tots els que avui esteu aquí aquesta nit. Ok. Sí. ¿De qué se trata, Nina? ¿De qué sí, se trata? Lo digo. Bueno, se trata de una fecha muy importante. Sacad agendas porque tenéis que anotar esta fecha. Ya sabemos las fechas de la Barcelona Eurovision Party del año que viene. El año pasado hubo un cambio, pero este año no va a pasar. Y la Barcelona Eurovision Party del 2025 se va a celebrar los días 27, 28 y 29 de marzo. Un fortísimo aplauso. Ya os podéis reservar ese finte porque os esperamos aquí en Barcelona una vez más. Y podéis estar atentos a lo largo de todo el año a las redes sociales de Bcn Eurovision Party para saberlo todo. Bueno, después de esta exclusiva, ahora sí que hasta aquí la tercera edición de la Barcelona Eurovision Party. Hemos pasado una noche mágica, llena de música, de diversión, de sorpresas, de tolerancia y respeto hacia todo el mundo. Thank you all very much for being here tonight, to the sponsors, to the artists and to the legends who accompany us here in Barcelona in the amazing setting of the Sant Jordi Club. And good luck to Nebulosa in Malmo. We hope to see you all again next year at the fourth edition. You already know, on March 27th, 28th and 29th. I recordo ràpidament, d'aquí ens anem tots a la terraza, caminant, 5 minuts caminant. Tenéis entrada libre con la entrada de aquí de esta noche hasta completar aforo. Y al salir, una sorpresita dulce de nuestro patrocinador, Junior Brownie. Moltíssimes gràcies, thank you very much. Muchísimas gracias a todos, gracias Alex, gracias Nina. Gracias Giuseppe, gracias Alex. Y os esperamos el año que viene, muchísimas gracias. See you next year. Bona nit. Gracias, Barcelona. Doncs amb aquest...
aquest supergran anunci d'última hora per la Barcelona Eurovision Party del 2025. Crec que no hi ha millor manera d'acabar aquesta gran retransmissió que us hem fet des de BTV. Segueixen sonant cançons mítiques d'Eurovisió. Moltíssimes gràcies a tots els que ens hagueu seguit des de casa, els que ens hagueu seguit també a través de les xarxes socials. Gràcies, thank you, merci, grazie mille. I tota la resta de llengües europees i de tot el món, gràcies per haver confiat en BTV i a ballar. I don't care if I lose my mind.